Un candidat que en poc de temps ha retornat la il·lusió i l'esperança, no sols a esta agrupació local, sinó a tota una societat. La persona que ha de liderar la Cullera pròspera i líder que tots ambicionem. Amigues i amics, amb tots vostès, el pròxim alcalde de Cullera, Jordi Mayor. Gràcies, moltíssimes gràcies per omplir esta sala de la cultura. La veritat és que volíem omplir fins a la bandera i hem omplit fins a la bandera. Perquè fa molt de temps que este saló no està aixina. Fa molt de temps que no ve tanta gent a escoltar una força política. I això només vol dir una cosa, que anem a guanyar les eleccions del 22 de maig. Gràcies. Ens hem reunit amb associacions, empresaris, hostalers, comerciants, sindicats, col·lectius, ciutadans i junts hem elaborat un projecte que reuneix totes les aspiracions de la nostra societat. Entre tots hem traçat una fulla de ruta per impulsar el nostre municipi i convertir-lo en el nou referent turístic i d'oci de la Comunitat Valenciana. Hem recolzat tot allò que considerem positiu per a Cullera i sempre hem posat per davant l'interès del nostre poble a l'interès particular. I ara el que plantegem és afrontar els propers 4 anys amb il·lusió i amb esperança. La il·lusió i l'esperança i la seguretat que dona saber que n'hi ha una candidatura que sap el que vol, que té el màxim recolzament del seu partit i també del teixit social del municipi. Unes persones que representen les legítimes i honrades aspiracions de tota una ciutadania, que vol una Cullera millor, una Cullera moderna, sanejada, que tingui una indústria potent i que tingui faena per a tots, que amb un poc d'intel·ligència, imaginació i molt d'esforç podem treure avant Cullera i solventar els seus problemes. Hi ha que dir-li a la ciutadania que és possible tindre un ajuntament sanejat i que pague les seues factures, clar que sí. Hi ha que dir-li a ciutadans i ciutadanes de Cullera que podem posar en valor tot el nostre patrimoni cultural, natural i patrimonial, que amb els projectes Econatura i Via Verda, amb la revitalització del barri del Pou, amb el nou front marítim, amb el nou port esportiu i pesquer i amb la nova zona d'oci, anem a generar riquesa i anem a generar empleo. Que existeixen fórmules per a impulsar el turisme, fórmules per a atraure noves empreses i per a generar llocs de treball immediats. Que és possible no pagar uns impostos abusius si saben gestionar bé les arques municipals. Que és possible fer una bona gestió econòmica i poder llevar en els propers anys la tassa de la basura que en Cullera paguem 2 vegades. És possible. Hi ha que dir-li a la gent que és possible. Vaig assegurar-vos que anem a canviar les coses en determinació. En determinació, fent les coses entrellat, com s'han de fer, perquè Cullera, a partir del 22 de maig, va apostar per tornar al camí de les polítiques, del sentit comú i del creixement econòmic. Ho he dit moltes vegades, ho ha ratificat el nostre secretari general Jorge Alarte, ho ha certificat el govern d'Espanya amb els més de 10.000 milions de pessetes invertits a Cullera i avui ho certifica més encara la presència del ministre Pepe Blanco. Cullera va ser el nou referent turístic i d'oci de la Comunitat Valenciana. Anem a treballar junts per tal d'aconseguir-ho. I el primer pas, amics i amigues, l'hem de donar el proper 22 de maig. Un pas que hem de fer així, perquè és ara i perquè és Cullera. Amics i amigues, vos deixa amb el ministre Pepe Blanco. Moltes gràcies.